per valorar una mica les declaracions institucionals que vam presentar. Per començar, la que nosaltres entenem que ha tingut més rellevància, que ha estat la que vam presentar des de Junts per Mataró, per demanar al govern central una reforma del Codi Penal per agreujar el que és la reincidència. És un fet que tot i que les dades de la policia diuen que han disminuït el nombre de delictes, és un fet que la percepció ciutadana és de molta inseguretat, sobretot a les àrees de l'àrea metropolitana de Barcelona, segona corona de Barcelona, on estem patint sempre, o ja sembla una cosa recurrent, una onada de petits delictes com furts, entrades robatoris a botigues, actes amb assalts a la gent al carrer, i això d'alguna manera ens està posant ens està situant en una situació en la qual molta gent sent aquesta inseguretat present a les nostres ciutats, així com delictes d'ocupacions, problemes derivats d'aquestes que generen molta conflictivitat veïnal, i això d'alguna manera creiem que queda molt poc resolt perquè és la norma jurídica, en la qual no empara aquestes situacions, i per tant el que estem demanant és que s'apliquin agreujants en el Codi Penal a tots aquells delictes que siguin com furts o altres petits o altres com considerats delictes menors, però que tenen molta incidència en la societat i que no constitueixen un revulsiu o una norma que faci que aquests delinqüents parin amb les seves accions, sinó que al revés, els encoratgen a continuar perquè aquestes entenen que no tenen conseqüències. Per tant, nosaltres vam presentar aquesta declaració institucional i celebrem que tot el consistori s'hi hagi sumat, si bé és cert que entenem que per part del Partit Socialista haurien de començar a enviar missatges més directes que no meres declaracions d'intencions, sinó que ja que es troben governant a Madrid, que és qui té les competències en aquest sentit, caldrien accions més decidides per realment plasmar aquesta voluntat que diu que tenen. Això per la part de la... No sé si voleu fer preguntes o... Sobre aquesta, jo només un matís. L'enduriment del Codi Penal que demaneu és en general per reincidències sigui quin sigui el delicte o només per aquells que són lleus, tipus furts o... Sobretot, a veure, està clar que entenem nosaltres que per tots aquells que hi ha una reincidència molt recurrent, entenem que la norma, tal com està tipificada, no representa un mitjà que el delinqüent vegi com un problema, i per tant entenem que sí que s'ha d'endurir en aquest cas. Bàsicament et coincidirà sobretot amb els delictes menors. Inclou les ocupacions o no? Bueno, inclou tots aquells delictes que es produeixin en base a ocupacions i que puguin perjudicar la convivència veïnal. I aquí vull dir sorolls, agressions, robatoris, tràfic de drogues, qualsevol cosa que entenem que sí, que això suposi un problema per la convivència veïnal, s'ha de penalitzar. També nosaltres vam votar en aquest cas a favor del que és la declaració que es va presentar per part d'en Comú Podem pel que fa a aquest règim laboral dels riders, que nosaltres entenem que efectivament és un col·lectiu que està molt vulnerable en quant a les seves condicions laborals, per temes de seguretat, per temes de falsos autònoms, per tema que no se'ls reconeix l'antiguitat, i per tant entenem que aquí efectivament s'ha de fer una aposta decidida per dotar-los de més protecció. Vam votar en contra de la declaració institucional presentada per Ciutadans a efectes dels peatges, perquè si bé és cert que diuen en la seva declaració que es posi aquest comptador a zero a nivell d'estat, a nivell de país, i es faci una avaluació de l'ús de totes les autovies i de les infraestructures per després passar a determinar-ne un pagament, la realitat és que focalitza en la Generalitat de Catalunya, en aquest cas a Catalunya, quan precisament a Catalunya hem estat pagant peatges tota la vida mentre es generava aquesta situació de desigualtat respecte a la resta de l'Estat, on no hi havia aquest greuge. Ara que s'han acabat aquestes concessions a Catalunya, ara resulta que tenim que obrir aquest debat a nivell general de l'Estat. Home, a mi em sembla bastant
cínic per part de molts estaments o partits polítics que estan abogant per això. Per altra banda, Esquerra Republicana va presentar una declaració institucional respecte a Rodalies, a la qual nosaltres hi vam donar suport i, sorprenentment, els altres grups no. Per tant, aquesta declaració va decaure. Bàsicament, 2 punts, sobretot, entre tots els que demanaven aquesta declaració, que nosaltres li vam donar suport, era, el primer, l'execució urgent de la inversió en infraestructures pendents. O sigui, estem parlant de la inversió en estructures que encara estan pendents. O sigui, ja penses com pot ser que el Partit Socialista s'estigui oposant a executar allò que ja està previst i que està encara pendent. O d'altra, com és complementar íntegrament el traspàs de servei de Rodalies i les infraestructures d'aquest servei a la Generalitat de Catalunya. Em sembla que ha quedat més que demostrat a aquestes alçades que, evidentment, el servei de Rodalies, tal com el tenim configurat avui en dia a Catalunya, no està donant el servei que la demanda requereix al nostre país i, per tant, tenim l'exemple dels ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya que estan donant un servei molt diferent i molt més d'acord amb el que està demanant la gent, doncs nosaltres entenem que això ha de ser una realitat. Bàsicament aquest ha estat el nostre posicionament. Gràcies.